Bé, som-hi. Fem les eleccions. No ens fan por, com sempre, i estem preparats. Ens encanta la democràcia. El que no ens agrada és que ens obliguin a fer-les en aquestes condicions. El que no ens agrada és que es facin amb aquesta evident manca de respecte als drets dels ciutadans, la manca de respecte als malalts, al personal sanitari, al personal de tots els serveis essencials. El que no pot ser és que no se'ns deixi que les eleccions siguin com han de ser, una certa celebració democràtica. Com podrem fer campanya en aquestes condicions, tots els partits? En qualsevol cas, nosaltres hi serem malgrat la interferència del govern socialista, malgrat l'evident manipulació des del PSOE i PSC, malgrat l'evident distorsió que significa l'afavoriment d'un determinat candidat, el Salvador Illa, també especialment a través d'aquesta campanya d'anuncis gratuïts de televisió, de les televisions del país. Nosaltres estem disposats a presentar el nostre projecte, la nostra concepció de país, la nostra manera d'entendre el futur immediat, la responsabilitat de gestionar la crisi econòmica i social i la pandèmia, i al mateix temps la proposta que fem al país en el futur. Serà difícil, perquè no serà una campanya en les millors condicions, com hem dit. Però nosaltres hi som, hi estem, i serem cada dia en els carrers de les places dels pobles de tot el país. Nosaltres estem preparats per guanyar i per governar. Ho farem, guanyarem i governarem.